Dansa de pastors que data de 1490, considerada una de les quatre tradicions més antigues de Catalunya. Actualment l'esbart està dirigit per Álvaro Borrell, que al capdavant d'un grup de balladors joves creen espectacles d'una gran bellesa plens de força, ritme, color i espectacularitat. Avui ho veureu. Tot perquè
perquè la dansa catalana esdevingui per història i per mèrits propis una representació genuïna de la identitat de la nostra terra. La formació musical que ens acompanya i que la podeu veure aquí en un cantó de l'església és en Coldo González a l'acordeó, en Pol Valverde a la tarota, veu i flautes, en Marçal Vancells a la guitarra i en Xavi Roca al baix. Deixem les presentacions i, si us sembla, comencem a l'acció i començaran els locals fent bandera. Comencen amb els adults amb el ball del rip-rop. És un ball molt apreciat dins del repertori arbossenc per la seva espectacularitat. És música de Jaume Vidal i Vidal l'any 1982 i està dedicada a dos bastoners de l'Arbós. Alterna moviments que podem trobar en altres balls de l'Arbós amb sotacames, tot a un ritme viu i accelerat que ara mateix comproveu. Ara sí, deixem que l'Esbart d'Olot s'apoderi d'aquesta plaça de l'Església. Comença la seva actuació amb una de les danses més antigues de la Garrotxa, que és el contrapàs dels cavallets de Sant Feliu de Pallerols. El ball dels cavallets és l'acte més important de la festa major de Sant Feliu, que cau en la segona Pasqua. Les primeres referències són del segle XVIII i aplega un conjunt de danses que representen l'assetjament dels sarraïns a la població i la defensa dels seus habitants. Us ofereixen el contrapàs, que és la part que representa la celebració religiosa de la victòria cristiana. Aplaudiment per a l'Esbart d'Olot. Per l'Esbart d'Olot i tornem amb els locals, aquesta vegada amb els petits. Ara els toca els petits a la casa. Entraran a plaça amb el ram-ram de l'Arbós. Dels balls d'aquest repertori, el ram-ram destaca per la seva amena coreografia. La principal característica, ara veureu, és la picada a terra de manera repetida.
i també ens mostraran com ballen el Viruret del Barcelonès. Agafa el nom d'una cançó infantil que no es pica amb bastons sinó amb les mans. De fet, com a ball és senzill però complet i és perfecte per les noves incorporacions. Aplaudiment per als més menuts de la colla i que es preparin els mitjans i els grans perquè ara ens faran el Joan del Riu. El Joan del Riu no és una peça original ni tampoc d'estrena, més d'un ja l'ha ballat i tocat, però el Joan del Riu ha servit de base per aprendre diverses danses i balls, entre els quals el de bastons.
per als mitjans i els grans, que ara sí que han fet la cançó de Joan del Riu. I tornen a sortir ara l'Esbart d'Olot amb el Ball de Cintes de les Preses, que es balla durant la Festa Major a l'octubre i també durant les Festes del Roser de maig. Les primeres referències són del segle XIX. A diferència d'altres balls de cintes, no hi ha un pal que les aguanta, sinó que la trena es fa al voltant del braç d'un ballador. Gràcies a l'Esbart per aquest ball de cinta de les Preses, i tornem als balladors locals, els joves i els grans, que ens faran una melodia entranyable i ben coneguda per tots, grans i petits. És un clàssic de Walt Disney doblat al castellà amb el títol de El Lobo Feroz, ben coneguda per tots, i imagino que especialment pels més grans. Endavant, doncs, amb aquests tres porquets desafiant el llop dolent, un ball animat, fresc i amb un tram final de música ben curiós. Thank you.
i seguim pujant edats en la jerarquia, anem cap als adults, que ens oferiran una part més tradicional, un petit recull del repertori montblanquí amb la seva picada característica anomenada closos. Tot i que és més enrevessada de fer, la veritat és que també és més vistosa. Ara ballaran, doncs, la marxa del soldat, el Sant Joan, la rabiosa i la marxa llarga.
recordareu per aquesta marxa de soldat al Sant Joan la Rabiosa i la marxa llarga, i ara que tornin a entrar a l'esbart d'Olot, perquè ens faran dos balls. El primer d'ells és el ball de l'apotecari d'Olot. L'apotecari i la seva senyora són una parella de capgrossos creats l'any 1955 i estan inspirats en la comèdia L'apotecari d'Olot, de Frederic Soler. Configuren la faràndula del barri de Montolivet d'Olot i ballen per la seva festa al mes d'agost. Aquí el teniu. El nom era degut a l'acció de mirar i triar parella entre les persones presents, que representa la primera part de la dansa. Thank you.
Anem ara als petits i als mitjans de la colla amb l'Assemblea de Cardedeu. Les colles ens oferiran la cosidoreta de Lleida. La ballen des dels nostres inicis, un ball dels més antics que s'interpreten a Ponent. La melodia és extreta d'un cançoner popular i en remet a la lleidatana cançó del Cabal de Sastre. Destaca la combinació de picades a terra, sota cama i darrere, així com també l'evolució de les tradicionals fileres en l'acabat en rodona. Del repertori dels balls de bastons de Lleida. Té una combinació de picades a terra, al davant i en creu. Sempre al llarg de l'any, perquè valorem la vostra constància i tota la feina, que no sempre és visible ni tampoc reconeguda. Volem agrair-vos a tots, els monitors que ens ajudeu a aprendre nous balls, els que ens ajudeu a cosir el vestuari, els que ens representen a les reunions amb l'Ajuntament, els de les instàncies, trucades, pressupostos, els de les xarxes, els de les assemblees i les seves actes, els que ens deixen al casal d'avis, a les meravelloses alzines per aquests bastons també meravellosos, els nostres grans músics, tant els substituts com els habituals, capaços de tocar qualsevol melodia només de sentir-la taral·lejar. I finalment, a tots els balladors, les famílies i els amics de totes les colles. Gràcies a tothom, aplaudiment per ells. I seguim amb la colla jove de la colla bastonera de Cardedeu, que ens farà la marxa del Sant Lluís, que ja fa 4 anys que ens van acollir els nostres amics menorquins, que mentre gaudíem de la festa, del jaleo, dels cavalls, la pomada i un etern i estrany cercavila de poble, allà mateix, a Sant Lluís,
l'Òscar ens va fer aquesta melodia. Ens faltava la coreografia, però tampoc no va ser cap mal de cap, perquè de seguida la colla dels joves va estar disposada a preparar-la i també a ensenyar-la. Per un cop, els tons van canviar. Sabeu allò de l'alumne supera el mestre? Doncs és ben bé això que veureu ara. Pues venen a ratificar-me també. Com ja sabeu, del mític grup valencià Obrim Pas, és un ball unit, alegre i combatiu com el temps demà. De la novel·la homònima de Marià Bainedo. Us recrearem l'escena de l'aplec de Sant Aniol de Guja amb una banda sonora formada per tonades tradicionals, la Bepa i la Jota de Tortellà. I per cert, ja que esteu tan còmodes aquí a l'ombra, ara ens demanen que participeu una mica en aquest ball, en la primera part, en la Bepa, així que ja veureu que és una cançó que fa pregunta-resposta i ens demanen, sisplau, si podem acompanyar-los en aquesta dansa i cantar amb ells. Sembla ser que tot serà molt intuïtiu i que ens donaran pistes de com fer-ho. On és la Bepa que em trigui tant? Vora giri,
bonic el ram. És a la ribera, renta el davantal. És a la ribera, renta el davantal. Per anar bonica la nit de Nadal. Per anar bonica la nit de Nadal. Flor de lliri, lliri, flor de lliri, blanc. Bonic és la rosa, més bonic el ram. Mentre la rentava passa el seu galant. Mentre la rentava passa el seu galant. Què em fas aquí, Bepa, què em fas aquí tant? Què em fas aquí, Bepa, què em fas aquí tant? Flor de lliri, lliri, flor de lliri blanc. Bonic és la rosa, més bonic el ram. Rento la bugada, també el davantal. Rento la bugada, també el davantal. Per anar bonica la nit de Nadal. Per anar bonica la nit de Nadal. Flor de lliri, lliri, flor de lliri blanc. Bonic és la rosa, més bonic el ram. L'agafa i l'empuja a dalt del cavall. L'agafa i l'empuja a dalt del cavall. La sella n'és verda i el cavall n'és blanc. La sella n'és verda i el cavall n'és blanc. Flor de lliri, lliri, flor de lliri blanc. Bonic és la rosa, més bonic el ram. L'Esbar d'Olot, que avui tornen a casa dient a Cardedeu no va cantar ni un ànima. Els petits ara de la colla de bastoner de Cardedeu ens faran el rossinyol de Malpàs. És l'única població de la comarca de l'Alta Ribagorça que conserva aquesta típica i arrelada tradició
on encara avui, cada dia 29 de juny, diada de la Festa Major de Sant Pere, es porta a terme el Ball de Bastons. Avui els petits ens interpreten, com dèiem, el Rossinyol, on es combinen picades en creu i voltes. I el següent ball és el del Vicentet, del repertori de l'Arbós, que avui en dia és un dels més apreciats, ja veureu que té un tempo viu i unes picades diferents, ara ho veureu. Ens el ballaran els joves i els adults de la Colla Bastonera de Cardedeu. Perquè per acabar ens porten el Ball del Gambeto de Riudaura. És una altra de les danses centenàries que se celebren durant el Roser de maig i rep el seu nom per la peça de roba llarga que porten els homes que fan el ball. Un cop els balladors acaben la dansa, tot el poble s'uneix a aquesta dansa. Per tant, els hi faria molta il·lusió que si algú s'hi anima a participar, doncs això, que us afegiu al final i així els hi fem com una mena de comiat d'aquesta plaça. A veure si tenim més èxit que abans amb la cantada. Thank you.
Molt ben ballat, gràcies a l'Esbart d'Olot i gràcies a aquests balladors espontanis també, que han fet el que han pogut. I anem cap a la Colla Bastonera de Cardedeu per última vegada. Ara els joves i els adults ens faran una cançó de nom bastant curiós, que és Postres de Músics, però que a més té altres sobrenoms encara més estranys, com són les granotes, els culets, els tallacaps. Ara ho entendreu per què, quan veieu com ballen. L'Anna Pont, de Cardedeu, ens va oferir aquesta música medievalesca que, amb passos diferents, ens fa avançar fins a la plaça. A poc, primer fem una reverència, després ve la força de la revolta i acabem intentant no ser una nova Maria Antonieta. Ara veureu. Final de comiat, ja ho anireu veient, que s'aniran afegint a cada ball les diferents colles que configuren la Colla Bastonera de Cardedeu. Com ja heu vist, l'Arbós té un dels repertoris més amplis i també més antics de Catalunya. Llavors, dit això, mitjans, grans, joves i adults, si caben a plaça, ens acomiadarem amb el ram-ram, el sota-cama, la creu, la processó i el xotis. Allò que estava a la...
Ram-ram, i anem ara amb el sota cama. Thank you.
La colla acaba de ballar el ball de la creu i a continuació farà la processó. La mostra d'enguany i que evidentment esperem de trobar-vos l'any que ve. Fort aplaudiment per ells i sobretot fort aplaudiment també per l'Esbart d'Olot, que han sigut els convidats d'aquesta tarda. Per tant, ara moment de totes les colles, sisplau, a plaça, ràpid. I un fort aplaudiment per l'Anna també. M'han robat el micro. Si pot passar l'Esbart d'Olot, que farà la fotografia final.